Aquest acord evitarà talls de subministrament d'energia per impagament a moltes famílies amb dificultats econòmiques. Forma part del conveni marc entre Endesa i la Felip i l'objectiu principal és garantir el subministrament elèctric als consumidors més vulnerables. Les famílies que s'hi podran apuntar hauran d'estar prèviament inscrites al Departament de Serveis Socials. Donada la seva situació, des de Serveis Socials, amb un informe previ, el que se fa és diagnosticar i posar-se en contacte amb Endesa per facilitar aquesta situació. D'aquesta manera, l'Ajuntament abonarà el cost de les factures que els usuaris pagaran intercanviant-les per feines socials, com per exemple activitats de deixalles o càrites, o bé arribant a un acord per fraccionar els pagaments. Immediatament que l'Ajuntament mos comunica aquesta situació, nosaltres paralitzem, aturam el tall de subministre i després ja arribem a un acord. Els residents d'Inca creuen que s'ha de fer feina per ajudar els col·lectius més desafavorits. Crec que sí que hi ha molta gent que té necessitats i no tenen feina, no tenen recursos, pues jo crec que se'ls ha d'ajudar. Hombre, hi ha molta gent que ho passa molt malament, hi ha casos molt greus i que sempre una ajuda pues, és bona. Inca ha estat el primer municipi de Mallorca a formalitzar la col·laboració amb GESA-Endesa, però segons l'entitat, d'aquí a poc s'hi afegiran 100 municipis més.